Hola a totes i a tots, benvingudes i benvinguts a un nou vídeo de Sortiu i Disfruteu, un nou vídeo que farem sempre després d'un partit del Barça analitzant les millors jugades, en aquest cas la victòria del Barça per 1-3 al camp del Villarreal. Partit que començava amb grans ocasions per al Barça, com aquesta rematada d'Apte a la sortida d'un córner que entre Rulli i el travesser enviaven a fora. El Barça continuava atacant i novament un pal ha evitat el gol, en aquest cas a xut de Gavi. La més clara de la primera part, però, ha estat la que ha tingut Memphis Depay després d'una gran assistència de De Jong als 18 minuts. El gol culer ha arribat a la segona part, després d'una gran jugada d'Apte, centrada al segon pal, rematada de Jordi Alba, la toca Memphis, se li escapa la pilota a Rulli i en posició reglamentària Frenkie de Jong adelanta al Futbol Club Barcelona. Al Barça, però, li empataria el Villarreal després d'un error de Piqué i Mingueza, que surten retratats a la foto. Samu Chukwueze empatava el partit. El maig se'ls hi complicava als de Xavi Hernández, que a més han vist com Dan Jaume ha estat a punt al 83 de posar el 2-1. Ningú s'ho esperava, però després d'un servei en llarg de Ter Stegen, Memphis l'ha caçat, s'ha fet al porter i, superant per les escarranxes a Estupiñán, ha posat l'1-2 als 88 minuts. El Barça no ha baixat el ritme i després d'una gran jugada personal de Coutinho, al qui li farien penal, ell mateix el transformaria. Xut enganxat al pal i gol, el segon aquesta temporada per a Philippe Coutinho. Partit que ha acabat amb polèmica després de que Unai Emery no saludés a Xavi Hernández al final del partit. 3 punts importantíssims per al Barça.